150.000 euros canviaran significativament l'aspecte de la plaça d'Esblanquer. Estarà completament tancada amb barreres i no s'hi podrà accedir durant la nit. Nosaltres aquí tenim una concentració sistemàtica, especialment els caps de setmanes, de persones que venen aquí a fer estada. Això crea renous, això crea molèsties. Es mantindrà la paret actual, aquesta que veiem, i damunt s'hi instal·laran unes barreres d'un metre i mig d'alçada, prou altes com perquè no es puguin botar, però també les barres de ferro prou amples com perquè l'aspecte de la plaça no quedi ofegat. Se remolerà totalment tant els columpios com els paviments i després una d'aquestes zones, un d'aquests parterres, en 150 metres també aniran destinats a una zona més per bebès. Les obres, consensuades amb els veïns, segons diu l'Ajuntament, començaran d'aquí a un mes i mig i estaran enllestides en un parell de mesos. Venen a patir, venen pares, en son nins, a jugar i, lògicament, ho veuria bé que estigués tancat. Aquesta plaça sempre ha estat una porqueria i res més. Si te la tanquen, millor, perquè a menors escans no venen. Altres places d'Inca, com la de les Illes Balears, també seran sotmeses a una remodelació com aquesta.